aquesta parla d'anar amb metro o amb ferrocarrils o amb Renfe. Anava veient algo, no? Perquè és de otra. Nosaltres parlàvem que ens encanta anar amb metro. I ho has entès? A la franja de 8 a 9 està bé, els migdies està bé també. De nit ja no, perquè no hi ha pressegurs, no ens poden protegir. Come on!